mostra d'aquestes imatges que ara veureu, té 49 anys i és un dels homes forts del president Zapatero en el terreny econòmic. I encara amb les eleccions catalanes darrere fons, us parlem ara d'una iniciativa sorgida de la pastisseria Escrivà de Barcelona, que ha fet i ven la reproducció en versió panellet dels diferents candidats als comicis. Marta Casals, bona tarda. S'han venut ja moltes versions dels candidats a aquestes eleccions catalanes del dia 1 de novembre? Hola, molt bona tarda, Núria. Doncs se n'han venut uns quants. Imagineu-vos, fa una estona, aquí entre els 5 candidats, el que més s'havia venut era el Joan Saura. Si li diguéssim, segurament estaria molt content. Aquesta, la proposta de la pastisseria Escrivà, podem dir que és la proposta més dolça d'aquesta campanya electoral. Aquí els teniu. Han fet 5 panellets, doncs això, amb la cara i el cos dels 5 candidats a la presidència de la Generalitat. No ho sé, aquí podem fer, tenim dues opcions, o bé menjar-nos el nostre candidat preferit, o bé, si estem tips de la campanya electoral, doncs comprar-los tots 5 i menjar-nos-els. És una iniciativa del mestre pastisser, el Cristian Escrivà, però avui el tenim a París, i el que sí que tenim és l'altra ànima d'aquí de la pastisseria Escrivà, que és la Núria Comas. Bona tarda, Núria. Bona tarda. Explica'ns de què estan fets aquests 5 candidats. Mira, els ingredients que hem utilitzat són els mateixos, són maduixa i llimona, i després la part de dalt, que és la caricatura d'ells, que és de xocolata, i massa pa també en els braços. Aquí garanteixen que tots 5 candidats tenen el mateix gust perquè no es facin diferències, però és que a més hi afegeixen una altra cosa que es diu panellòmetre. Què és el panellòmetre? Doncs bueno, és l'invent aquest que hem fet, que bueno, diàriament farem un recompte de les dues botigues, tant de Gran Via com de Rambla, per saber doncs, quins candidats es compren i bueno, a veure què, quin resultat tenim nosaltres amb això, amb el dolç. De moment tenim algun candidat que s'estigui venent més que un altre, que ens pugueu avançar? Bueno, en principi tenim que tancar el dia d'avui, però vaja, podríem dir que encara... Bueno, ha venut algun i després que, bueno, el Saura també algun més. Però vull dir que de moment fins que a la nit no s'acabi de tancar les dues botigues no podrem dir en seguretat quin és avui. Ja veieu que aquí els partits petits guanyen posicions en dolçó en aquest sondeig electoral. Moltíssimes gràcies, Núria. A banda de la Núria, volem parlar doncs, amb la persona, el dibuixant que ha fet les caricatures d'aquests 5 presidenciables fets panellet. Parlem, per tant, amb el Joan Vizcarra. Ell és caricaturista de la revista El Jueves. Bona tarda, Joan. Bona tarda. Això de fer una caricatura per un panellet és diferent que fer-la per la revista, per exemple? Evidentment, és un altre suport i aquí ja se m'escapa com han fet aquests fenòmens de l'Escrivà. Això no t'ho puc explicar. El que sí que és una proposta molt interessant perquè és plasmar la idea que tens fet en paper, doncs donar-li forma i el resultat està aquí. Em sembla perfecte. Aquesta campanya li faltava potser una mica de sentit de l'humor, com aquests panellets? Evidentment, no, evidentment. Sempre hem de treure una miqueta de ferro a les situacions i tal, i em sembla que amb propostes com aquestes, doncs jo crec que tot pot anar bastant millor. Alguna reacció dels polítics o se t'enfaden quan els hi fas caricatures com aquestes? Jo crec que hem arribat en un punt en què inclús ells disfruten, perquè no deixa de donar-los una miqueta de promo i tal, i suposo que en el fons els hi va bé. Moltíssimes gràcies, Joan. Doncs ja ho sabeu, aquí a la pastisseria Escrivà, a la gran pregunta de com seran els pactes electorals, decidim nosaltres. Nosaltres triem si es fan unes aliances o no. Gràcies, Marta Casals. Estarem molt atents de com funciona aquest panellòmetre, com es diu. Parlem ara d'un regal, doncs, per dir-ho així...